Doncs avui la proposta és superfàcil, perquè és ajuntar els dos jocs que us he explicat anteriorment per fer-ne un. Ajuntar el joc de percussió corporal, on teníem això com a base, i el joc rítmic, on teníem aquesta quadrícula com a base, que en els vídeos anteriors ja està explicat com funcionaven, i l'únic que s'ha de fer és utilitzar aquest patró per posar-lo dins la quadrícula i crear ritmes, i llavors sí que ja podem fer percussió corporal començant a canviar els ritmes. Per tant, si aquí hi ha dos cors, picaríem 2 cops a la taula, amb la rodona picaríem un cop amb el peu, o sigui, ajuntem el que seria percussió corporal amb el ritme, o sigui, és el segon nivell. Recordeu que això són jocs pels nens més petitons, a partir de 3-4 anys. Llavors, aquest ja per ells ja és complicat, és el segon nivell. Per tant, si no heu vist els altres 2 vídeos, mireu-los i veureu de què va i com arribem a fusionar fins aquí. Igual que en els altres casos, omplim tota la quadrícula, la podem llegir així, tot i que llavors ja quan la girem és una mica més... perquè clar, el ser dibuixos és més raro, però bueno, es pot fer igual. I si no, hi ha l'opció de retallar per línies i crear partitures barrejades entre tots els nens que estiguin a la classe. Una altra vegada, és super senzill de fer, no es necessita més que un full i uns plastidècors, i es necessita haver fet els 2 jocs anteriors i tenir-los assimilats per poder arribar en aquest. Que per nosaltres és com molt fàcil i molt evident, però pels més petitons no. Vinga, doncs.